A l'hora de replantejar els límits d'un treball o una obra en el marc d'un pla tècnic de gestió i millora forestal, s'ha de tenir en compte que els límits de finca d'aquests instruments d'ordenació forestal venen marcats per les parcel·les i les titularitats de cadastre. Però el que defineix qui és propietari o propietària de què no és cadastre sinó el registre de la propietat, i en l'actualitat cadastre i registre no estan 100% lligats. Si en el moment de replantejar el límit d'una finca us trobeu que cadastre no coincideix amb els límits de les fites o el que declara el propietari o propietària, cal anar amb molta cura tenint en compte el següent. En cas d'actuacions subvencionades, cal justificar correctament la superfície executada, especialment davant el centre de la propietat forestal, que, per simplificar, prenc com a referència el cadastre. N'hi ha llindars naturals fàcilment identificables, com ara carenes o rierols. Les fites, rases, arbres fiters, tanques o altres elements artificials s'han de tenir en compte sempre que puguem comptar amb el testimoni coincident de les dues propietats que en limiten. I, finalment, teniu en compte que pot haver testimonis de tercers sense interessos en cap de les dues finques que ajudin a definir els llindars.